l'educació tenim aquests punts, que som nosaltres, que som les persones, que són els usuaris dels serveis, que són totes les persones que tenen al llarg i ample de la seva vida una trajectòria, una línia, un itinerari educatiu i que transiten per aquestes superfícies, que aquestes superfícies són els nostres centres, aquestes superfícies són els nostres programes, els nostres serveis. Dibuixar aquest mapa, que algú tingui aquest mapa al cap, és imprescindible i entenc que aquest és el primer repte de l'educació comunitària. Hem de tenir molt clar que hem de definir clarament quines són les barreres, perquè si no les definim, si no veiem quins obstacles tenim a l'hora de generar aquests camins, ens perdrem. I perdrem una bona part de la població. Per transitar necessitem GPS i necessitem mapes. I aquests mapes és l'orientació. Necessitem saber quins camins existeixen i no existeixen. I un altre exemple, hem de generar rotondes. Hem de ser capaços de dir com fem confluir els nostres serveis amb altres serveis, amb altres recursos, com ens enganxem. I crec que el futur, i avui passa per aquí, és per convertir aquestes escoles en centres de vida comunitària, on passin moltes coses i coses molt interessants i per molta gent fora de l'horari obligatori. Les comunitats, les entitats i l'educació tenen un paper fonamental. 3 idees d'entrada importants. Primer, s'ha d'explorar. Es tracta d'anar explorant, provant coses, fent plans pilots, anar provant. Segon element important, tot passa per reforçar la comunitat, ampliar el capital relacional i el capital social de les societats. I tercera, educació no per fer que tinguem unes societats obedients, sinó per capacitar, sinó per transformar. El primer element important, el consens és clau per poder tenir èxit. Les iniciatives que no treballen bé el consens no tenen èxit. Us apunto 5 elements importants a l'hora de generar consensos guanyadors. Han de tenir al darrere principis i valors, que és el que activa la gent. Evidentment, sempre han d'estar basats en evidència, informació i dades. No ens podem basar en necessitats que en realitat no existeixen. Hem d'acabar sempre tenint en compte el tema del poder i la influència, és a dir, hem d'acabar convencent a gent amb certa influència en la comunitat o en la part política perquè ens ajudi a donar-li la volta. Ha d'estar sempre fet a partir d'allò que interpel·la i emociona la gent i per tant necessitem teixir aquest consens des de la proximitat i finalment necessitem que els consensos es puguin explicar amb una frase o 2 frases com a molt. Segon element important, que les nostres organitzacions i els nostres projectes siguin el més inclusius possibles. Els projectes que tenen més impacte social són els que cuiden més les seves bases i generen comunitat. La participació no vol dir que obrim les portes. La participació vol dir que pensem en aquella pluralitat de perfils que pot ajudar en el futur i a la comunitat i anar-los a buscar, anar-los a captar. Per tant, ens hem d'aturar a pensar estratègicament qui participarà. Tercer element important és aquesta metàfora, no sé si l'heu escoltat, de com es menja un elefant per trossos, diguem. Quan tenim aquests grans projectes que ens imaginem, totes aquestes idees superimportants, però molt ambicioses, les hem de trossejar part per part i anar a buscar quins són els elements que desencadenen la transformació. Hem de començar amb coses que despertin percepció d'urgència, amb els quals tinguem aliats que ens donin suport, que siguin molt viables i que generin molt d'impacte. Aquests serien els elements, les activitats desencadenants per les quals comencen els projectes que tenen èxit. Quart punt, si volem generar canvis sistèmics, per tant canvis que vagin més enllà de l'immediat que li provoquem als usuaris o les persones amb què treballem, ens hem de guanyar els cors de les persones. Si ens guanyem els cors de les persones, això és imparable i això provoca canvis de política pública i provoca canvis en la resta d'entitats de la comunitat. Cinquè element important, els moviments i els projectes comunitaris que tenen èxit no estan buits de lideratge, sinó que estan plens de lideratge. Però és un lideratge que no és jeràrquic, no és autoritari, no és vertical, és un lideratge distribuït. Són com les estrelles de mar. Les estrelles de mar no tenen un cervell. De fet, quan li talles una de les potes, creix una altra estrella de mar, perquè tots els punts de l'estrella són autònoms. I sisè element, dissenyar els projectes no des de la concreció del que fem, sinó des de l'impacte i el canvi que volem generar. Què és el que volem canviar, quin és l'impacte final que volem aconseguir i a partir d'aquí anem dissenyant tot el que farem.
El que està clar és que el que ens toca avui en dia, en el segle XXI, és generar condicions des del punt de vista de ser facilitadors, és a dir, ser facilitadors, generar que passin coses, permetre que ens equivoquem tots plegats, arribar a consensos, com deia el Joan, i si ens hem equivocat, ho refem, explorem, experimentem, tirem endavant i construïm conjuntament. I aquest és el significat de generar aquesta nova cultura de relació territorial, sobretot perquè està anclada allà on estem, i que estigui basada en el reconeixement de l'altre, en les aportacions i en les responsabilitats que fa cadascú. Això vol dir posar el diàleg al davant de tot. Resumint les condicions, jo diria diàleg, diagnosi, acordem, fem agenda i fem pacte. I a partir d'aquí jo crec que podem treballar i que podem construir molt. Una primera idea interessant, que no és única ni exclusiva nostra i de fet no és pròpia nostra, és la idea d'ecosistema, de concebre els territoris com a ecosistema i en aquest ecosistema que intervenen diversos agents ser capaços de dissenyar estratègies educatives compartides. La idea de col·laboració público-social com a espai de desenvolupament d'accions que es desenvolupen amb vocació de servei públic, per tant, caràcter universal i no segregador de les accions que portem a terme, la professionalitat, el rigor, la qualitat tècnica, ara també es parlava d'això, i el principi de proximitat. O sigui, la idea de proximitat com un eix clau des del qual es vertebren les diverses actuacions i iniciatives. L'escenari comporta un nou rol de l'administració que passa a ser una facilitadora. No només volem participar, volem co-crear, volem coproduir, volem implementar i volem avaluar. Per tant, és un salt qualitatiu el que creiem que ha de donar la ciutadania i les entitats socials en tot el que són les polítiques públiques. Hi ha dues paraules que són clau. La primera és confiança. Les xarxes només es poden construir des de la confiança. I la confiança requereix d'un temps, requereix d'un procés, però sobretot requereix de generositat i reconeixement de l'altre. Des de l'escola i des de les entitats hem de compartir aquesta idea, aquesta mirada 360 que estem fent aquí, amb la idea de poder parlar i poder dialogar per construir aquest entorn amb oportunitats d'aprenentatge per tothom. El veritable treball en xarxa es desenvolupa a partir d'una cooperació horitzontal entre diferents. Crec que té molt valor per l'aprenentatge treballar entitats i persones contra més diverses millor. Perquè a partir d'aquí, si fem aquest treball d'aquesta nova ecologia de l'aprenentatge, crec que estem caminant cap a un concepte molt interessant que és el de la personalització dels aprenentatges. El veritable punt de referència són ells i elles, són els infants i els joves, i els que porten les experiències d'aprenentatge són elles i ells. Per això, si volem personalitzar, és molt important que els tinguem en compte i que en les nostres activitats pensem una mica en que ells puguin fer tres coses. Una és que puguem treballar, identificar i treballar els seus interessos, capacitats i potencialitats. Un segon aspecte important és que hem de procurar que les experiències d'aprenentatge que tenen a dintre l'escola, a fora de l'escola, en tots els espais d'aprenentatge, els puguem connectar. Hem d'ajudar a crear el propi itinerari vital i d'aprenentatge dels infants i joves al llarg de la vida, però també a l'ample, que és el que estem tractant avui nosaltres. Gràcies. És important que quan ens plantegem buscar solucions als grans reptes que tenim a nivell d'escola, a nivell de desigualtats, comencem a entendre bé en profunditat el repte i preguntem a les persones que estan directament involucrades en això. Gran part de la innovació és sobretot apropar-se amb empatia al nano, a la nena i també al seu entorn i començar a planificar bé la resposta al problema real que hi ha darrere d'això. Millorar el sistema, millorar les escoles, jo crec que és un dels àmbits de transformació, si voleu, però d'innovar en el sistema. Millora. L'altre és complementar-ho. I molts dels projectes que hi ha aquí estan complementant el que fa les escoles. L'altre és reinventar-les. S'estan reinventant moltes escoles. I de fet, això ja des dels anys 60 s'estava fent. I ara aquí n'hi ha una que es diu Our Dream School. A San Diego hi ha una que es diu High Tech High.
s'estan reinventant escoles perquè estan trobant maneres de resoldre problemes a través de la pròpia escola i de l'acció dels nens. I el quart i últim sí que és la transformació. Però la transformació al final, més que reinventar el rol de l'escola, és buscar alternatives a les escoles. Buscar alternatives a les escoles. Com podem trobar espais que generin oportunitats d'aprenentatge que no són les escoles i que hi ha oportunitats meravelloses per aquí i per allà per fer-ho.